Els d'avui són curts de temes socials, però hi ha altres temàtiques com el cinema inquietant, el de ciència-ficció o el cinema urbà que es reserven per les properes sessions. Jordi Pasqual és el promotor d'aquesta idea que va acollir el Bar Tarambana. Amb ell es pretén projectar els treballs dels diferents alumnes d'una escola de cinema de Barcelona i propiciar la participació dels mateixos creadors dels curts. Bueno, es feien diverses coses com concerts, tallers i moltes coses, i bueno, jo vaig proposar de fer una programació d'audiovisuals, de pel·lícules i també de curtmetratges de gent més propera, diguéssim, no? L'escola es diu Nou Prodigi i té 11 anys d'història. És una escola de Barna, petiteta, vale? Molt humil, diguéssim, i bueno, suposo que gràcies a això hem pogut tenir aquesta col·laboració, perquè les altres escoles, com més grans, no sé, suposo que tenen els seus canals de distribució diferents, no? Els propis, i bueno, feia més difícil que vinguessin aquí a cedir-nos el seu material. La intenció és que de cara al bon temps es puguin projectar aquests curts a l'aire lliure, en el pati contigu, al local del Bar Tarambana. El que sí que es començarà a fer és el cinema a la fresca de forma setmanal. Les sessions dels curtmetratges duraran entre una hora i mitja i dues.